Hola, bona tarda. Ja estem a la meitat de setmana i comencem un nou programa de Quedem al Vinceum. Avui comencem parlant d'art amb l'artista Christoph Willemsen, afincat aquí al Penedès, però també parlarem d'altres coses, com és la imatge personal o de recomanacions de llibres amb la Laia Santís. No marxeu perquè comencem d'aquí res. Ja us ho avançàvem, avui comencem parlant d'art i ho fem amb l'artista Christoph Willemsen, que recentment ha exposat a la Sala dels Trinitaris el seu projecte Traces, el tenim avui aquí. Bona tarda, Christoph. Bona tarda. Bé, primer de tot, qui senti el teu nom, no? Qui escolti el teu nom, Christoph Willemsen, dirà, ostres, no sona gaire penedesenc, no? Tu ets d'origen belga, sí. Com arribes aquí al Penedès? Bé, primer arribo a Catalunya amb 10 anys i a partir d'allà començo un itinerari per Catalunya, perquè he viscut en diversos llocs. Primer arribo al Penedès a Gelida, on visc dues etapes de la meva vida. Després marxo uns anys fora i al tornar tornem a Sant Joan de Mediona, i on ens instal·lem com a família. Ens instal·lem definitivament. I aquí tens també el teu estudi, m'imagino, sí, a Mediona, no? Sí, sí. Com t'inspira el territori, d'alguna manera, a l'hora de pintar? Sí, sí. O sigui, d'alguna manera vam tornar perquè ens inspira, o m'inspira personalment a nivell artístic, m'inspira la cultura catalana, perquè és on em sento més a casa. I el territori del Penedès, sí, tota la relació que té amb el vi, trobo que és un bon maridatge, i sí, sí. Com definiries la teva obra? Tu ets pintor, com definiries la teva obra en general, no? La meva obra és abstracta, en primer lloc, i és una investigació dels meus propis límits, d'alguna manera. És una recerca personal, és un camí personal on faig una recerca on jo en un principi em situo en un sense sentit i a partir d'ahir vaig construint un sentit. Perquè abans d'artista ets psicòleg, no? Aquesta formació que tens, aquesta professió, es veu reflectida d'alguna manera també en la teva obra? Sí, sí, perquè n'hi ha molts processos psicològics. Una de les coses que miro de transmetre a través de la meva pintura són els processos interns meus, en aquest cas, i que poden ressonar en d'altres. No? Podríem dir que ets artista autodidacta, com entres, no, en el món de la pintura? Sí. Per una banda, tinc a la família, el meu tiet era pintor, la meva mare també pintava, llavors d'alguna manera la pintura ja era present a la meva vida, però jo començo a pintar molt tard, als 33, començo a pintar, i començo a pintar a partir de crisis personals. O sigui, és una manera que és una cosa que és d'alguna manera molt present a la meva obra, el voler resoldre, o sigui, em situo en un sense sentit i miro de sortir-me'n. I aquesta resolució és el que m'interessa a nivell pictòric. L'art sempre es diu, no?, que és una manera d'expressar-te, una manera d'expressió. Dins de l'art hi ha moltes disciplines. I tu esculls únicament la pintura? O... He fet algunes coses de ceràmica i últimament estic experimentant amb el ferro, amb la forja. I jo crec que, o sigui, el meu llenguatge és més el de la pintura, però sempre hi ha una necessitat d'anar més enllà i de buscar nous materials i d'investigar, no?, aquells materials, perquè cada material t'aporta una riquesa i hi ha aquesta necessitat. Sí. Què creus que és el més important a l'hora de posar-te a pintar? El més important? Jo crec que posar-me en situació de crisi, o sigui, em situo en una mena d'intempèrie, com diria el Josep Maria Esquirol, i en aquesta intempèrie que és mig hostil, que és una mica nihilista, construeixo ponts cap a quelcom d'intel·ligible i
aquesta resolució, no?, que et deia abans. Llavors, la situació de crisi, per mi, la tensió creativa, per mi és important. Fins fa poc, a les Salades Trinitaris, hem tingut la teva exposició Traces, no? Com l'has viscuda i com l'ha acollit el públic? Bé, hi ha hagut una molt bona acollida. Va començar en plena pandèmia, va ser difícil, hi havia molts confinaments, feia molt fred, però ha anat evolucionant molt bé i la cloenda va ser molt, molt bonica. Van venir unes ballarines, van interpretar els quadres i va ser màgic. Satisfet, doncs, d'aquesta exposició. Satisfet, sí. Parles d'intent d'art, no? Sí. Per què? Perquè és l'intent d'art, perquè n'hi ha un intent de coneixement, un intent de veritat, però no passa mai d'intent. O sigui, d'alguna manera no pinto per a imposar una veritat o per exposar una veritat. Pinto per exposar els meus intents de veritat, no? I trobo que és important des d'on, no?, es pinta. Trobo que aquest punt és important per mi. I l'intent no s'acaba mai. O sigui, és com la pintura per mi, no? Sempre hi ha, si n'hi ha ganes, sempre n'hi ha material, sempre no s'acaba, no? I els intents tampoc s'acaben. Llavors tens algun projecte més entre mans ara mateix? Sí, sí, sí. Tinc dos projectes de llibres, perquè m'agrada molt també unir la imatge a la paraula. Llavors tinc dos projectes de llibres que ara que hem acabat aquesta exposició em posaré a treballar. Molt bé, perfecte, Christoph. Doncs et desitgem molta sort i gràcies per venir avui. Moltes gràcies. I ara és moment de parlar d'imatge personal i com sempre ho fem amb la Beta Suriol, que avui em sembla que ens parla de com afavorir-nos segons la forma del nostre cos. Bona tarda. Bona tarda. És així? És això del que parlarem? Sí, exactament. Avui ens centrarem en analitzar una mica quina és la nostra silueta i a partir d'això començar a afegir maneres d'afavorir-la. Quines tipologies de cos o de forma podríem trobar? Sí, sobretot es categoritzen per formes geomètriques, no? La primera seria l'ovalada, que si resseguim la forma del tronc del nostre cos, sortiria un òvul. Llavors, amb aquestes formes ovalades, més rodones, sempre s'intenta trencar i crear formes molt més rectangulars, afavorint, no sé, les espatlles o amb formes de les parts de baix molt més rectes, i també marcar la cintura. Sempre intentar trencar amb aquesta forma més arrodonida i creant això, formes més rectes. Quines més tenim? També tenim els triangles, l'invertit i el normal. En el triangle normal sempre destaca les caderes. Llavors, en aquests casos, intentem proporcionar la part de les espatlles, utilitzant americanes o colls en forma de V baixa, estampats també per les zones de la part de dalt, i intentar sempre desviar l'atenció de les caderes a la cintura. En el cas contrari, seria el triangle invertit, que és aquestes persones que tenen molta més espatlla que no pas cadera, i llavors intentem posar volums a les faldilles, intentar evitar les peces molt cenyides a la part de baix, sinó que siguin més amples i amb més volums, i també intentar una mica utilitzar també coses a les cintures. La pila fi és buscar una mica l'equilibri, sí, no? Sí, sempre és intentar equilibrar, si també és, al final és a com a tu també t'agradi més. Si és una persona que té moltes espatlles i li agrada, encara també li pot donar més volum, no? Però si el que busquem és intentar equilibrar, sí, és intentar fer el contrari. També hi ha altres formes de coses que són molt, molt rectangulars, és a dir, tant les espatlles com la cadera tenen la mateixa amplada, doncs intentem buscar que el punt de centre sigui potser la cintura o, en aquest cas, les espatlles o les caderes també. Dissenyar una mica més una forma una silueta més marcada. I n'hi ha qui tenen més curves, potser, sí, no? Sí, l'última, la que és molt coneguda, no? La més idealitzada, potser, la forma de rellotge de sorra, on sempre es marca, ja de forma natural se'ls marca més la cintura, i tenen curves, però també tenen espatlles. És una silueta
també bastant comuna, no? Al final tots acostumem tenint aquesta, i afavoreix tot tipus de colors, de formes, i l'important és pues, anar jugant amb vestits creuats o amb escots molt pronunciats. També es poden posar-hi més volum a la zona de la cadera i això, i anar jugant amb això, amb estampats i bueno, diverses formes. Hem parlat sobretot de peces de roba, però deies també que és important els colors, no? De combinar segons la forma que tinguis del cos, un color o altre. Sí, per exemple, en la primera que havíem parlat de les ovalades, bueno, una cosa que ja havíem parlat també en altres programes, els looks monocromàtics, doncs el ser una forma més rodona, diguéssim, intentar que de cap i peu sigui tot el mateix color o la mateixa tonalitat de colors, i donarà doncs, més allargada. També jugar potser amb diversos colors en el mateix look, pues, la part de dalt d'un color que ressalti més, en el que dèiem els triangles invertits o el triangle, pues, jugar amb un color que destaqui a la part de baix o a la part de dalt, i anar també combinant i jugant. M'imagino que a banda de les formes, també si són més alts o més baixos, no? Això també s'ha de tenir en compte. Sí, bueno, sobretot amb les alçades és jugar amb la part de baix, amb els pantalons. Si fas que siguin una mica, de vegades dos o tres dits més llargs, que tapin una mica les sabates, ajuda molt a allargar i estilitzar les cames. I bueno, és un recurs que és molt, molt fàcil, que de vegades només fixar-nos amb això i ja ho podem millorar. Molt bé, perfecte. Doncs gràcies per aquests consells. T'esperem properament amb més Moltes coses. Moltes gràcies. Bé, i de la imatge personal passem al carrer, als carrers de Vilafranca, amb la nostra companya Clara Bosch, que com sempre, ja sabeu, es prepara algunes preguntes per anar fent a tot aquell que es troba en el seu camí. A veure què ens ha preparat avui. Hola, Caterina. Bé, avui no sortim del tot del carrer, ens hem quedat bastant a l'edifici, i el que volem fer és... Sabeu que hi ha moltes vegades que diuen mites, com per exemple que el Walt Disney està congelat i està guardat a Disneyland? Doncs avui n'hem agafat algunes de les més típiques i sortim a desmentir-les i a veure si vosaltres creieu que són certes o són falses. Doncs mireu, avui farem un joc que és mite o realitat. Jo us dic una cosa i em dieu si us sembla que és cert o és fals. Sí? Preparades? Bueno, a veure què surt. Aviam què surt. La primera de totes. Walt Disney està congelat i guardat a Disneyland. Creieu que és cert o és fals? Jo crec que és un mite, és fals, no? Jo crec que això és un mite. Jo crec que pot ser cert. Creus que pot ser cert? En sèrio creus que està congelat Walt Disney a Disneyland? Jo ja dic que és fals, però tot podria ser. És un mito, és falsó. Molt bé, seguim amb la següent. Les mosques viuen 24 hores. Només viuen 24 hores, les mosques. Jo crec que és falsó. Jo crec que és fals, perquè jo he vist més de 20... O sigui, una mosca està per casa més de 24 hores. I molestant molt, no? Exacte. Doncs sí, és fals. Durant, mira, més o menys entre 15 i 25 dies. Tampoc molts dies, però mira. Seguim. Cada any ens empassem 8 aranyes de mitjana mentre estem dormint. Creus que això pot ser cert? No crec, perquè te n'adonaries mentre dorms. Ui, 8 són moltes, Jo crec que no és possible tantes, Jo penso que les aranyes estan aquí, a la ment. I pot ser així, que surt alguna embolicada, no sé, amb pensaments. Però bueno, això de pensant-se-les no, No, és falso. És fals, perfecte. A veure aquesta. Si tota la població de Xina saltés a la vegada, girarien l'eix de la Terra, canviarien una mica la Terra. Jo crec que pot ser veritat. No crec que sigui possible, Home, tota la població, això seria un daltabaix total, ens giraríem del revés. Això ho vam calcular física i vam arribar a la conclusió que era fals. Ah, o sigui que has fet càlculs i tot. Exacte, sí. O sigui que científicament no és possible, exacte. No és possible. Després, potser això també és una mica de física, Si deixes caure una moneda d'un cèntim des d'un gratacels, la tires pip? Pots matar algú? No crec. No lo sé, la verdad. Depende de donde te dé de la cabeza, puede ser. Home, no ho sé què et diria amb això, perquè segons a quin punt caigui, pot passar de tot, Vull dir, penses que no té, però la pressió que deu agafar una moneda caient deu ser bastant forta, Igual és cert. No, podria fer alguna ferida, però matar... No, penso que no.
Exacte, no, no, no mata. I l'última, que segur que l'heu sentit moltes vegades, i potser l'heu dit vosaltres i tot, eh? Si fas pipi a la piscina, hi ha un component químic que farà que l'aigua es torni vermella. Això és cert o és fals? Oh, em sembla que és fals, eh? Que ho hem provat. Si no, la piscina estaria vermella sempre. Jo penso igual que la senyora Fina. Seria vermella sempre. Qui és el que no ha anat a la piscina i si ha fet pipí? Suposo que costaria de trobar-la. Sí, sí, me parece que existe, eh? El líquido... Jo a la piscina mai m'he fet pipí, però... Mai, en sèrio? Mai. Jo... Estàs segur? Al mar sí, però a la piscina no. Però hi ha amics que sí i no, és mentida, completament mentida. Doncs ja ho heu vist, totes les coses que hem dit avui, tot eren mites, que no eren certs, que eren completament falsos, i sobretot ens ha fet molta gràcia el de la piscina, que ens l'han dit i que doncs, segurament molts cops hem tingut por de fer depèn de què, perquè no sortís aquest líquid vermell que deien, o líquid lila, o el que sigui. I bé, avui ens ho hem passat molt bé, això, destrossant mites. Cada dimecres ens agrada parlar-vos d'educació ambiental i des de fa uns dies ens acompanyen les companyes del Consell Comarcal de l'Alt Penedès per fer-ho. Avui ens acompanya la Marta Salamé. Bona tarda, Marta. Hola, bona tarda. Bé, de què ens parlaràs avui? Doncs avui us vinc a parlar del distintiu de Biosphere, que és una certificació, i el que us explicarem és doncs, de què va, de què com funciona i si, sí, evidentment, doncs, qualsevol empresa s'hi doncs, pot adherir. No? Es tracta, doncs, primerament, dir-vos que, doncs, que el Consell Comarcal el que fa és treballar en alguns projectes en col·laboració amb el Consorci de Turisme. Llavors, en aquest cas, aquest projecte versa d'això, és a dir, el que vàrem fer és de la mà de Diputació de Barcelona, està promovent un certificat de turisme sostenible, turisme responsable. Llavors, al final aquest certificat es tracta d'una eina que el que pretén és donar doncs, això, eines a les empreses o entitats en algun cas també, per doncs, diguem-ne, portar un pla de treball en quant a millores tant en àmbit ambiental com en socioeconòmic i a nivell cultural també. No? A qui se li atorga aquest certificat? Aquest certificat s'atorga directament a l'empresa, és a dir, ja una eina de gestió, nosaltres en som com a la destinació, no? Diguem-ne, aquí a l'Alt Penedès, en som els promotors, donem suport, donem assessorament, suport i ajudem a instal·lar, diguem-ne, el que és el programa en cada una de les empreses. Sol agafar-ho, per exemple, és a dir, per dir alguna cosa, en el cas dels cellers, que és, pràcticament són moltes de les empreses que tenim, evidentment ha d'haver-hi alguna persona doncs, que sigui la responsable i pivoti sobre aquest projecte. No? Llavors agafa la responsabilitat, però tu el segell l'atorgues a l'empresa. Se li dona una placa i es renova anualment. Què suposa, no, per les empreses comptar amb aquest certificat? Home, doncs suposa. Jo crec que el pas més important és que, primer, moltes empreses ja estan fent aquesta feina, és a dir, totes les empreses, i sobretot a l'Alt Penedès, som un territori molt agrari i tenim molt clar quins són els nostres riscos i vulnerabilitats enfront al canvi climàtic, per exemple, o d'altres temes. No? Llavors, això ja fa que moltes empreses ja estiguem treballant en aquesta línia. Però, diguem-ne que aquest segell el que fa és, d'una part, fa visible la feina que ja estan fent i, d'altra banda, t'ajuda a endreçar i fer-te, marcar-te petits reptes, no? De dir, bueno, doncs mira, ara he canviat l'enllumenat, ara vaig a fer la recollida d'aigües pluvials, i et vas marcant, és un programa, és una eina de gestió, que és una plataforma online, per tant és com a molt fàcil, i evidentment, a més, tenim el recolzament tant de la Diputació com de la Cambra de Comerç, que també hi és, i en destí nosaltres, no? Els tècnics del Consell Comarcal, en col·laboració amb el Consorci, que estem donant suport en aquest projecte. Quan va començar a caminar aquest segell, no? Sí. Doncs mira, a veure, m'enganxes, això va ser el 2017. El 2017 va ser el primer any que s'instal·lava. Ara us he dit, som un total ara pràcticament d'unes 60 empreses i ara mateix estem amb l'obertura de presentar-se en les noves convocatòries, per tant, d'ara fins al 12 de març, per si alguna empresa està interessada, ens pot fer arribar un correu electrònic al Consorci de Turisme. I, evidentment, pot entrar a formar part d'aquest recorregut, perquè al final no deixa de ser un camí. Són normalment empreses, ja ho deies, no? Lligades al turisme, sí, no? Sí, sí, és un segell, això sí que és important, És un segell que, tot i que versa de temes, no, de sostenibilitat ambiental, no?
sí que és cert que has de tenir, té sentit si tu tens una vessant de la teva empresa, de la teva línia de negoci, que enfoca en temes de turisme. No? Mm. Per dir-vos alguna cosa, tenim aquí cellers, restaurants, allotjaments, empreses de servei, empreses de servei turístic. I també tenim recursos turístics, és a dir, per dir alguna cosa, el Castell d'Olèrdola doncs, ha treballat en aquesta línia i està posat. No? O el Vinzeum també el té la certificació. Dir-vos també, per exemple, que Vilafranca del Penedès, com a destinació, també se'l va treure ja fa uns anys. Així, reptes de futur, m'imagino que si ara tenim una seixantena d'empreses, doncs serà que més acabin tenint aquesta gent. Nosaltres estem fent un creixement, el primer any vam créixer força, després va haver-hi una mica més com un degoteig, cert és que ens ha enganxat amb aquest temps, amb la crisi de la pandèmia, vulguis o no, moltes empreses han hagut de sufocar el seu dia a dia i això al final porta feina, no? Tot al final. I hem tingut una mica més de baixada, però estem sumant entre unes 10-15 anualment. Esperem que creixi, no? I que al final nosaltres diem, si tots ens hi posem, podrem, nosaltres també recollim tota aquesta informació i podem fer-la molt més visible, tant al turista com al resident. Perfecte, doncs moltes gràcies, Marta, per parlar-nos avui d'aquest segell. A vosaltres i fins la setmana que ve. Bé, i nosaltres el que fem ara és passar a parlar de llibres, de lectures. Ho fem, com sempre, amb la bookstagramer Laia Santís, que avui ens recomana el llibre Primera persona del singular. Hola a tothom. Avui porto un petit recull de contes de Haruki Murakami. És una novetat d'aquest octubre del 2021. Haruki Murakami, com sabeu, doncs és un escriptor japonès de Kyoto, amb doncs, ja més de 70 anys. Té un bagatge molt important en el món de la literatura i és un referent literari. En aquest cas, la seva darrera novel·la, el seu darrer llibre, es diu Primera persona del singular i més que una novel·la, com us deia, és un recull de 8 contes. En aquests 8 contes, Haruki Murakami explica una mica el món exterior, però també el món interior més seu, i podem veure realment aquest autor en el seu màxim esplendor. Haruki Murakami té altres llibres molt interessants que també recomano molt. Per exemple, a mi em va encantar un que es diu After Dark, però també té Sputnik, el meu amor. Bé, en català es diu El meu amor Sputnik, en castellà Sputnik, mi amor. Un altre llibre molt bonic seu és El sur de la frontera a l'oeste del sol. I tots aquests llibres doncs, parlen una mica de la seva essència més real, no? Ell sempre doncs, intenta aportar memòria, records, relacions, vincles, també amor, no? Amors de joventut, i sempre tots aquests elements tenen doncs, un sentit recurrent en les seves novel·les. En aquest cas, en aquests 8 contes, ell torna a reprendre una mica tot això, i ho fa des d'un punt molt nostàlgic. És un repte que ha d'assolir el lector i que ha d'assumir el lector, de decidir si aquests contes estan narrats de manera autobiogràfica, i aquí pensa que sí. De fet, el llibre en si es diu Primera persona del singular perquè hi ha doncs, molts vincles amb la vida del propi autor, i hi ha qui creu doncs, que aquests contes recullen una part autobiogràfica molt potent de Haruki Murakami. És a les nostres mans decidir si ho volem entendre així o no. En definitiva, aquests 8 contes són l'essència de Haruki Murakami en la seva màxima esplendor, com us deia al principi, i sí que és cert, però, que el seu estil, en el cas d'aquest llibre, doncs és un estil molt més reposat que en les anteriors novel·les. Us recomano Primera persona del singular, i si no heu llegit res d'aquest autor, us recomano també les novel·les que us deia anteriorment, After Dark, El sur de la frontera a l'oeste del sol i El meu amor Sputnik, entre molts d'altres. I arriba la recta final del programa, que com sempre la vivim amb música. En aquest cas, aquesta setmana tenim el Jesul i avui ens porten un nou tema. Us deixem amb aquest tema musical i nosaltres tornem demà. Streetcar desire for high.
place for beginners with sensitive hearts. When sentiment is left to charm, a place to be ending, but somewhere to start. No need to ask, he's a smooth operator. Smooth operator, smooth operator. Smooth operator, coast to coast, LA to Chicago, west to Maine, across the north and south to Quilaco, love for sale, face to face. Each classic case with shadow box and double cross, yet need to chase. License to love, insurance to home. Melts all your memories, change them to gold. Eyes are like angels, but his heart is cold. No need to ask, he's a small operator. Small operator, small operator. Da ba ba ba, small operator. Small woman.